Cada 30 segons mor un nen de malària, present a la majoria de països en desenvolupament. El culpable és el plasmodi, que entra al flux sanguini per la picada del mosquit femella Anopheles. Si un altre mosquit pica el malalt, el paràsit infecta l'insecte i el cicle continua. Les persones infectades pateixen febre, dolors i vòmits, a més de convulsions, coma o la mort. Les mosquiteres impregnades d'insecticida i la vacuna RT-SS, desenvolupada en part a Catalunya, són algunes de les armes més efectives. Estamos en mi despacho, en el Hospital Clínico, el Instituto de Salud Global de Barcelona, y divido mi tiempo entre esta institución y Mozambique, donde nuestro hospital, nuestro instituto, ha desarrollado uno de los centros pioneros en investigación en enfermedades relacionadas con la pobreza. Pedro Alonso, Premi Príncep d'Astúries a la Cooperació Internacional, és director de l'Institut de Salut Global de Barcelona. Amb el suport econòmic de la Fundació Bill i Melinda Gates, desenvolupa una vacuna contra la malària. Pedro Alonso viu a cavall entre Catalunya i Moçambic. Quan no treballa a Barcelona, ho fa al Centre d'Investigació en Salut de Manissa, un dels 11 centres de l'Àfrica que participen en l'assaig clínic de la seva vacuna. La malària és la infecció amb el major nombre d'afectats anuals al món, però no hi ha cura i amb prou feines tractament. L'extrema complexitat biològica del paràsit, les seves múltiples variants i la resistència desenvolupada als medicaments converteixen la recerca en una missió gairebé impossible. Entendemos su ciclo biológico, entendemos los mecanismos de transmisión, pero muchos elementos que nos permitan entender las bases moleculares de la patogenia, de la enfermedad que causa, así como de las respuestas inmunes que induce el parásito y que acaban siendo protectoras, las desconocemos. A partir de l'any vinent es tindrà una primera generació de vacunes contra la malària, però la seva eficàcia serà moderada. És per això que s'haurà de combinar amb altres mesures preventives, com les mosquiteres impregnades amb insecticida i un bon accés als centres d'atenció primària, on es pugui diagnosticar i tractar la malaltia. No estamos hablando de tener balas mágicas que por sí solas resuelven el problema, sino ante enfermedades tan complejas como la malaria, la utilización de múltiples herramientas para atacar al parásito desde distintos ángulos. L'esforç d'investigadors amb un grau de compromís per sobre de la mitjana i les aportacions milionàries de donants com la Fundació Gates han accelerat la investigació durant els darrers anys. Un món lliure de malària és una visió que la comunitat científica comença a veure com una realitat assolible. Será, si algún día lo logramos, y creo que se logrará, uno de los mayores hitos de la historia de la ciencia moderna. Y desde aquí, desde Barcelona, creo que estamos haciendo una contribución en primera línea para conseguir uno de esos logros de la humanidad.